Aquí pujant el Mont Ventoux, ja dins de l'últim quilòmetre, esperem. Allà ens veiem l'antena. Aquí en la zona de ballada dels últims 2 quilòmetres. Estem una mica fet pols. Portem 21 quilòmetres de pujada i això sembla que no s'acaba mai. Això sembla la lluna. No veiem ni un puto arbre. I ja ens agafem la roda d'aquest parell que tenim aquí davant i ens ajuden a pujar fins dalt. Com ens passem. Adéu, nois. Mare de Déu. Aquests estaven més fotuts que jo.